I el projecte Visibles del Consell de Mallorca, que promou l'ocupació de persones a l'atur de llarga durada, ha permès executar un projecte de rehabilitació de marges a la zona de Sa Coma de Tossals Verds. Durant 6 mesos, 5 margers i 5 forestals han recuperat l'olivat de la zona i han rehabilitat les parets de marjada. L'execució del projecte preveu recuperar els marges de la zona de Sa Coma de Tossals, una extensió de 19 hectàrees, i aquestes feines es fan per tres motius: per recuperar l'olivar i crear llocs de feina, per netejar la zona i prevenir incendis, i també per recuperar els marges de la Serra de Tramuntana, l'element principal de la ruta de pedra en sec. Aquest olivar havia desaparegut, la garriga l'havia engolit i els marges havien quedat esbaldregats davall el sotabosc. El Departament de Medi Ambient del Consell de Mallorca, gràcies al programa Visibles, ha pogut recuperar l'olivar de Sa Coma de Tossals i el camí del Pas Llis. Amb aquesta gent s'ha pogut restaurar totes les marjades d'aquí de Sa Coma i s'ha pogut arreglar també l'olivar. Aquí eren 5 margers i 5 forestals que han vengut aquí a fer les seves tasques aquí per poder arreglar aquest treball aquí de dins la coma. Les tasques han consistit en desbrossar la zona, recuperar les marjades i condicionar el pas. La Coma de Tossals és un dels principals itineraris de la ruta de pedra en sec i una de les rutes més transitades per excursionistes i turistes. Sense projectes com aquest, els tècnics del Consell no podrien assumir la tasca de manteniment de tota la finca. Els margers que som aquí en el Consell no poden donar mai abasto, perquè és molt gran i quan arreglam un tram, per una altra banda s'està caient un altre tram, perquè és molt gran, hi ha molt de marges, els marges, encara que durin molt d'anys, tenen una fi. El projecte Visibles està destinat a finançar la reincorporació laboral de persones desocupades de llarga durada i compta amb la participació del SOIP i el finançament del Servei Públic d'Ocupació i els fons socials europeus.